Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes una tarda més als diàlegs educatius en el marc de l'Àgora 2022. Veieu que avui ens hem traslladat d'escenari. Els altres diàlegs els hem fet a la FUPU, però aquests dies estan ocupats per als estudiants de selectivitat i per això avui hem mogut el diàleg aquí a la sala d'actes de la FUP2, que també hi estarem molt bé. Portem ja 8 diàlegs educatius. En aquests 8 diàlegs hem anat parlant d'educació i d'escola des de mirades i des de prismes ben diferents, però alhora molt complementaris. Hem parlat de llengua, hem parlat del rol de mestre, hem parlat de lideratge, hem parlat de religions, de filosofia, de la cultura, fins i tot de la bellesa de la vida. I avui parlarem de societat i parlarem d'escola. I és un autèntic plaer fer-ho tan ben acompanyats. De dues figures que jo diria que són indiscutibles i que són, ara mateix jo crec, que les millors persones del país avui per parlar de societat, educació i escola. I ho dic molt convençuda, sense cap mena de dubte, que hi tenim les millors persones avui per parlar-nos, fer-nos pensar i reflexionar sobre societat i escola. M'agradaria fer una pinzellada breu als seus currículums. Són dos currículums impressionants, per tant no ho diré tot, però sí que m'agradaria destacar algunes coses de cadascun d'ells. Salvador Cardús, comencem pel Salvador, llicenciat i doctor en Ciències Econòmiques per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha estat fellow visiting a Cambridge, a la Universitat de Cornell i a la Universitat de Londres i professor visitant també a la Universitat de Stanford. És actualment professor titular de Sociologia de la Facultat de Ciències i Polítiques, Ciències Polítiques i Sociologia de l'Autònoma, de la qual en va ser degà entre el 2009 i el 2011. Ha treballat en el camp de la sociologia de la religió i de la cultura, de l'anàlisi dels mitjans de comunicació i també en l'estudi de les identitats en les societats contemporànies. Ha publicat molts llibres, en el context d'avui en destaco sobretot el desconcert de l'educació i Ben educats, n'ha publicat d'altres però aquests m'ha semblat els més rellevants en el context d'avui. Ha col·laborat també en diverses obres col·lectives i actualment és membre d'una desena de consells editorials de revistes especialitzades. Com a conferenciant també manté una intensitat d'activitat divulgadora tant en l'àmbit de l'educació com de la identitat nacional. També ha tingut un paper rellevant en els mitjans de comunicació. Va crear i dirigir fa anys la revista Crònica d'Ensenyament, va ser director durant uns anys del diari Avui, col·labora regularment amb l'Ara, La Vanguardia, el diari de Terrassa, a part de revistes d'arreu del país, i també fa col·laboracions a la ràdio. Ha guanyat premis diversos, com el Premi Nacional de Periodisme o el Premi Serra Moret de Civisme, entre d'altres. També ha estat membre de diferents consells i comissions, com el Consell Assessor per la Reforma Horària de la Generalitat de Catalunya, en la qual ha fet molt bona feina, i des del 2008 és membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans. És un molt bon amic d'aquesta casa, d'aquesta universitat, forma part del Consell Consultiu de la Universitat de Vic Central de Catalunya i ens ha ajudat sempre molt en processos de creació de nous graus. De fet, no fa gaire, ens va ajudar molt en la creació d'un nou grau que hem proposat i sempre que hem picat la seva porta ha tingut els braços oberts i aquí li vull agrair la seva col·laboració sempre. Marina Subirats. Marina Subirats, llicenciada i doctora en filosofia, també va fer estades de recerca internacionals a la Universitat de Wisconsin, Universitat de Califòrnia i a l'Institut of Education de Londres. El 1992 guanyà la càtedra de Sociologia a la Universitat Autònoma de Barcelona i s'especialitza en educació, sociologia de la dona i evolució de la societat catalana tant des del punt de vista social com lingüístic i cultural. Des del 2006 és catedràtica emèrita de Sociologia de la Universitat Autònoma. A banda de la seva carrera acadèmica, també ha estat gestora pública i ha estat política. Va fer de directora de l'Institut de la Dona entre l'any 93 i el 96 i va ser regidora de l'Ajuntament de Barcelona entre el 97 i el 2007, on ocupà diferents càrrecs. També ha estat membre i presidenta de la Comissió d'Igualtat d'Oportunitats de la Unió Europea. Ha publicat també diverses obres, destaco l'Escola Rural a Catalunya, Rosa y Azul, la transmissió de los géneros en la escuela mixta o Forjar un hombre, moldear una mujer. Ha rebut reconeixements molt importants, en destaco un parell o tres. El 2006 va rebre la Creu de Sant Jordi, el 2011 l'Associació Catalana de Sociologia, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, va guardonar-la amb el Premi Catalunya de Sociologia i té dos doctorats honoris causa, el 2018 per la Universitat de Valladolid i el 2021 per la Universitat Rovira i Virgili.
moltes, ja veieu que són dos currículums impressionants i només n'he dit una quarta part. Agrair-los a tots dos ser avui aquí, és realment un autèntic plaer tenir en aquests diàlegs parlant de sociologia, parlant d'educació, a la Marina i al Salvador. Moltes gràcies. Molt bé, molt bona tarda. Ens hem repartit la feina i començaré jo, diguem, no és cap decisió, diguem, jeràrquica, sinó tot el contrari, perquè a part d'agrair moltíssim que ens hagueu convidat o que m'hagueu convidat, almenys jo sí que em sento molt agraït, molt satisfet de poder ser en aquest cicle tan interessant de diàlegs. La veritat és que he de començar dient que la meva expertesa en educació és, per dir-ho així, una expertesa indirecta. Qui coneix el món de la sociologia de l'educació i de la gestió educativa és la Marina, per tant, diríem, si és que hi ha discrepància d'opinions, la seva és més bona que la meva, això ja us ho dic d'ara d'entrada. Però és veritat que per raons indirectes, sense que mai acadèmicament m'hi hagi dedicat, però sí que he tingut l'oportunitat de conèixer de manera intensa el món de l'educació, anant a moltes escoles, a grups de mestres, de pares, diguem, i aquesta vinculació, diguem, continuada m'ha portat, doncs, a atrevir-me, no sé si amb tota la sensatesa que caldria, a tenir algunes opinions sobre el que és el món de l'escola, el món de l'educació en general. M'he atrevit fins i tot a publicar algun llibre sobre aquest tema i jo crec que l'amistat i la cordialitat de la Universitat Central de Catalunya, de Manresa, doncs, deu haver fet la resta perquè jo sigui avui en aquest diàleg. Aniré al gra perquè segur que hi haurà moltes qüestions a discutir, tant entre nosaltres probablement com amb els qui sou aquí a la sala. Precisament he pensat que tenia sentit plantejar una intervenció que, per raons també de la brevetat, diríem, perquè no podem entrar en segons quins matisos, quines matisacions, tenia sentit fer una intervenció una mica, diríem, contundent, també per afavorir aquest diàleg i aquest intercanvi d'opinions, primer amb la Marina i després amb tots vosaltres. Vull començar amb una afirmació prèvia que jo crec que és imprescindible, o que a mi em sembla imprescindible fer, que és recordar que els desafiaments que té l'escola i l'educació avui a Catalunya són exactament els mateixos que té l'escola i l'educació a tot el món, com a mínim en el món avançat civilitzat. Moltes vegades en aquest país tenim la temptació de pensar que els problemes són nostres, diguem, que som els culpables de les dificultats que tenim i que té a veure, doncs, que si les lleis que hem fet i que si l'origen dels mestres i que, és a dir, no sortim massa d'aquesta anàlisi i a la que ets a fora, que viatges una mica, que llegeixes premsa de fora, t'adones que tothom està discutint el mateix. Amb alguns aspectes, diguem, de concreció particular, però que de fet els problemes són els mateixos. Jo me'n recordo que vaig anar a fer una conferència a l'Universitat de Montreal i per refrescar una mica el francès, jo diria que no arribis així en fred, vaig comprar a l'aeroport de Barcelona un parell de diaris, no n'hi havien del Quebec, només eren diaris de París, de francesos. Les portades ho porto aquí ara, no ho ensenyo, només perquè veieu que ho podria demostrar si algú no s'ho creu. Les portades dels diaris que vaig comprar aquell dia anaven d'educació, el gran drama perquè s'estava plantejant la supressió de les notes de l'avaluació i si en lloc d'avaluar sobre 10 ho feien sobre 4, diguem, aquest tipus de coses. No vaig pensar, ostres, aquesta gent estan discutint no només el mateix, sinó que a més ho discuteixen 10 anys més tard, perquè nosaltres això ja feia temps que ho discutíem. Arribo a Montreal, faig la meva conferència i el dia de tornat compro un diari belga, que també el porto aquí, la portada, i a la portada
un titular dient el Consell Educatiu del Quebec diu que això d'aquestes reformes que està fent el govern són un desastre i també un daltabaix enorme. Estan discutint exactament el mateix i es troben exactament amb les mateixes dificultats. Ho dic perquè ja parlarem de l'escola i de les dificultats d'aquest país, però no ens penséssim que és perquè aquest país som especialment estúpids o inútils o que tinguéssim, diguem, una mirada més provinciana, diguem, perquè de fet, per bé i per mal, els nostres desafiaments són desafiaments globals. Jo deia, plantejava aquesta qüestió, no? Però diguem, les conseqüències, per exemple, tan recents del que ha sigut l'impacte de la pandèmia sobre de la Covid sobre el que ha sigut l'activitat educativa a les nostres escoles, torna a ser un altre d'aquests problemes generals i que s'està estudiant a altres llocs, potser tenen més capacitat d'anàlisi perquè són més grans o perquè tenen una tradició més analítica, però s'està veient que efectivament hi ha hagut diferències molt grans en funció del temps de tancament de les escoles i l'impacte sobre els resultats. O sigui, hi ha coses d'aquestes que s'està estudiant a tot el món i nosaltres no sé si ho estudiarem, però en tot cas segur que ens haurà impactat de la mateixa manera. Però dit això, el que volia és aterrar en algunes qüestions més vinculades a l'escola del nostre país i això plantejat en uns termes potser una mica contundents, però no per no allò de dir per provocar, sinó per el que diré és el que penso. Potser podríem dir, hauries de matisar una mica, però ho penso. Primera qüestió, són 6 o 7 qüestions que vull plantejar molt breument. Primera, fa molt temps que ho dic i no només ho segueixo pensant, sinó que crec que s'ha aguditzat, que s'ha fet més greu. Els debats educatius en aquest país tenen una forta component ideològica, són debats sobreideologitzats. No parlem massa de la realitat pròpiament educativa, dels processos educatius, sinó que estem fent debats de caràcter ideològic. Se'ns emporta la retòrica ideològica i ens discutim per qüestions, diguem, més polítiques que a vegades que no pas diguem, sobre el que em sembla que seria raonable de discutir. Avui estava llegint i he pensat, mira, veus, sembla que ho hagin fet expressament, no? Hi ha una entrevista a una professora a VilaWeb, a la Meritxell Blai, que és presidenta de l'Associació de Professors de Llengües Clàssiques, i en una, no és ella, sinó que el mateix periodista que l'entrevista diu, li recorda que és el que diu el nou currículum de llatí de batxillerat. Llegeixo el que diu el currículum, diguem, que s'ha presentat. Què ha de fer el professor de llatí? Lectura, traducció i interpretació de texts llatins de dificultat baixa que formin l'alumnat amb valors com ara el pacifisme, la solidaritat, el respecte de les minories, tot evitant aquells que fomenten el bel·licisme, l'enfrontament entre cultures i totes aquelles actituds contràries als conceptes anteriorment exposats. Ostres, diguem, el currículum de llatí ha de dir que hem de fer pacifistes? Ha de dir que hem de fomentar la solidaritat? Perquè, esclar, suposo que si el llatí ha de fer això, imagineu-vos el que deuen ser les ciències socials i les matemàtiques, deu passar el mateix, no sé exactament, no? Però és aquesta sobrecàrrega retòrica tan pròpia del discurs, aquest que jo en diria pseudopedagògic, i que sovint acaba gairebé sent propaganda, diguem-ne, i acabes tenint l'impressió que hi ha una quantitat, una dosi molt important de propaganda en les lògiques educatives del moment. No perquè jo no estigui a favor de la pau, i suposo ja s'ha entès, o que estigui a favor de la solidaritat o del respecte de les minories, però, home, potser això és amb un paràgraf al començament ja n'hi havia prou i llavors el llatí que digués alguna altra cosa, no? I no només que insistís en el baix nivell, en la dificultat baixa, perquè també pel professor de llatí deu ser com una punyalada que et diguin que ja d'entrada ho facis sense crear problemes en els alumnes. Aquest caràcter sobreideologitzat, per passar a la segona reflexió,
Jo crec que reflecteix un error també que ja fa temps que arrosseguem, que arrossega l'educació en general i l'escola en particular, que és el de crear un excés d'expectatives. Hem dipositat sobre l'escola unes esperances que a mi em sembla que no són raonables. L'escola pot fer la seva feina, en té algunes de molt particulars que les ha de fer i les ha de fer ben fetes, però no arreglarà el món. No pot ser, i em perdonaran si és que aquí... Generalment acabo trepitjant algun ull de poll i llavors me n'he d'excusar, no? Però aquí tenia... Ara m'ho ha deixat, això. Ara no em sortirà el paper, però us asseguro que el tinc aquí, aquí mateix, perquè no volia no ensenyar, diguem, no allò de dir parlar del pecador i no ensenyar el pecat, però us asseguro que està aquí sobre. Però vaja, no pot ser que l'organització més important de reflexió sobre educació del nostre país digui educar per canviar-ho tot. L'escola no ho pot canviar tot. No pot ser que l'eslògan de la Fundació Jaume Bofill, perquè és que us ho volia ensenyar, perdoneu, però si recordeu l'eslògan amb el que els últims mesos funcionen és l'escola per canviar-ho tot. Doncs no, l'escola no ho canvia tot. Prou feina té a canviar el que li toca canviar. Però la societat, la transformació de la societat passa per altres mons i especialment en un moment en què precisament la institució escolar i no cal dir la família, l'església ja l'hem deixada de banda, diguem, han perdut pes específic en els processos educatius en general. L'escola havia sigut molt important quan jo era petit, la família i l'escola, l'església que dèiem, allò, els sociòlegs, dèiem aquelles tres institucions aquestes de la socialització, l'església ja fa molts anys que no existeix per a efectes educatius, la família encara tenia un cert pes, però la família ha perdut un pes específic molt gran, els pares es veuen absolutament desbordats i van despistats, que és raonable, però és que l'escola igual. I l'escola ara ha de competir amb els mòbils, amb les xarxes, ha de competir amb un lleure que ocupa amb temps. Penso que en aquests moments el temps que estem lligats a la xarxa al nostre país ja supera les 5 o 6 hores diàries. Per tant, estem més estona amb el mòbil que anant a escola. I per tant, això té uns impactes que encara no hem avaluat correctament. Encara, almenys des de la sociologia, jo crec que hi ha les empreses, algunes empreses ho estan estudiant amb molt més detall i coneixement que nosaltres, però nosaltres encara anem molt endarrerits en conèixer exactament quin és l'impacte d'aquesta nova realitat. En tercer lloc, penso que el nostre sistema educatiu, per això la Marina, la seva opinió és la que valdrà, però tinc l'impressió que té poc interès per allò que en diem les evidències, per analitzar els resultats efectius o per mesurar què és el que estem fent. Precisament aquesta sobrecàrrega ideològica fa que sigui molt difícil parlar de resultats i hi ha com una resistència, no com un, hi ha una resistència enorme a pensar que l'educació hauria de poder ser avaluable i que hauríem de saber si estem fent bé les coses o no les estem fent bé. És a dir, si no està passant allò que moltes vegades diem que passa en sociologia, que és que, diguem, en sociologia diem que hi ha accions que tenen efectes o conseqüències no esperades, no volgudes, que tu pretens una cosa amb tota la bona intenció i aconsegueixes l'altra. Això els avis en deien que l'infern està ple, està empedrat de bones intencions, però és el mateix. Els sociòlegs ho convertim en una frase amb citació americana, però és aquesta idea. I llavors hi ha poc interès per les evidències, per saber si realment el que fem té les conseqüències que volem que tingui i si no ens està passant el contrari. L'altre dia, fa pocs dies, a primers de juny, va sortir una entrevista molt interessant, des del meu punt de vista, a La Vanguardia, el ministre
d'educació portuguès que posava l'accent, ell és matemàtic, ell deia que allò que no es pot avaluar no es pot saber com funciona, no? Diu, soc matemàtic i estadístic i crec que si no mesurem els rendiments dels estudiants no podem millorar les seves capacitats, però deia una cosa més de fons que té relació amb això, que deia que l'educació progressista, realment progressista vol dir de conseqüències progressistes, no de retòrica progressista, aquesta ja la tenim nosaltres, però les de conseqüències progressistes és la d'exigir, deia, sobretot en els estudiants pobres, perquè és l'única manera de poder obtenir, diguem, que es moguin, que diguem, recuperin allò que en diem l'ascensor social, no? Que puguin moure's del lloc que ocupen en la seva escala. I aquí moltes vegades, diguem, amb tota la bona intenció, l'altre dia per exemple es deia, em sembla que era l'Ara, no? Semblava que es defensés la idea de que hauríem d'acabar amb els exàmens de selectivitat, doncs no sé, acabem amb els de selectivitat, acabem amb les notes, no diguem que la gent suspèn, diguem que encara no han assolit no sé quines competències, anem diluint la capacitat de veure quins són els resultats de la nostra feina. Jo tinc l'impressió que això no ajudarà per res a la millora de la qualitat de l'educació i a que l'educació tingui el paper que ha de tenir. Hi ha una quarta qüestió que la dic molt de pressa, no m'hi entretinc gens, perquè aquesta jo diria que no és gaire discutible, és una evidència clara, i és que tots els processos educatius s'han burocratitzat fins a un punt que tenen en els mestres absolutament, diguem, amargats, per dir-ho així, diguem, que es passen més temps omplint papers, i això a la universitat ja ens passava, però ara passa a tots els nivells, protocols i més papers. Tinc la sort de tenir a la família, diguem, joves i fills que es dediquen a l'educació i estan desesperats de la quantitat d'informes i de papers i de protocols que han d'anar omplint, i a més sempre amb presses i amb 2 o 3 dies de temps. L'altre dia vam celebrar un aniversari familiar en una casa de turisme rural. La meva jove, que és directora d'una escola pública, es va passar els 2 dies, o els 3 dies, perquè era aquell del pont, preparant un informe, perquè el divendres o el dijous li havien demanat un informe per al dimarts següent, i per tant va acabar dient, ja ha acabat, he fet un informe de 20 pàgines. Dius, Santa Maria, Mare de Déu, diem, però diem, això què té a veure, diguem, això resta energia i resta possibilitats, i és entrar en unes lògiques que, diguem, que ofeguen, i que no és només un problema específic de l'escola, sinó en general de tota la societat, diguem, de tots els processos administratius, però molt en particular del món escolar. 5a qüestió, també he dit molt breument, no sé si sóc just fent aquesta observació, però tinc la sospita que és així. Els objectius que s'imposen en l'àmbit europeu de resultats, l'únic que està fent és que ens obliga a falsejar els resultats. És a dir, que el fracàs escolar no pot superar el 10%, tranquils, que això no cal que fem la feina més ben feta, simplement es tracta de canviar els barems d'avaluació a veure si aconseguim els resultats. Això és una cosa que ho provoca PISA, per exemple, que fa que cada vegada ens acomodem més a les exigències en aquest cas d'un sistema d'avaluació perquè el puguem superar amb més fortuna, però jo crec que aquesta és una qüestió que hauríem de revisar també críticament, aquest relaxament per tal d'acomodar les estadístiques, els objectius que s'estableixen des de fora. Ja vaig acabant. 6a cosa, no, encara me'n falten 2. La 6a qüestió, jo crec que també, sense voler ofendre ningú, però sovint els debats educatius, els debats escolars, confonen el que són els drets i les exigències legítimes de caràcter laboral amb el que és la qualitat de l'ensenyament. I no té una cosa, és a dir, que els mestres vulguin tenir més bon sou i més bones condicions de treball, em sembla excel·lent. Però confondre això, lligar això amb la qualitat de l'ensenyament, em sembla que és un error
dramàtic, perquè hi ha prou estudis prou ben fets que comparen sistemes i que mostren que no sempre la més gran inversió en educació es correspon a qualitats educatives més altes. A França mateix tinc algun informe que explica com en els últims 25 anys s'ha multiplicat per no sé quan la inversió en educació, mentre els resultats anaven baixant. I per tant, tu pots millorar les condicions de treball, però això no garanteix que el sistema estigui donant els resultats, o fins i tot al contrari, que els resultats puguin ser cada vegada més pobres. Un expert en educació, perquè veieu també, lligant amb allò que deia al començament dels problemes globals, la Natasha Polony, amb un llibre sobre educació a França, deia una cosa com aquestes. Diu, l'escola té a França un lloc particular pel que fa, que la fa constitutiva de la forma moderna de la nostra nació. I si França avui té un mal comportament, si aquest vell estimat país sembla irreconeixible, incapaç de parlar al món, incapaç de forjar-se un destí i de representar encara alguna cosa pel seu poble, si ningú no sembla estar en condicions de proposar una alternativa política al marasme econòmic, ideològic i cultural que a poc a poc l'ofega, és també perquè l'escola ja no és l'escola de la República. Una anàlisi duríssima, potser exagerada, hauríem de veure quin és el perfil ideològic d'aquesta senyora, però a més aquest tipus de debats, això es produeix mentre els pressupostos públics per l'ensenyament, per l'educació, van pujant. I això no estalvia que es puguin fer aquest tipus de balanços. Setena cosa, molt, ja sé que polèmica, ho sé perquè l'article que a la meva vida m'ha portat més problemes, més gruix de debat i de respostes i d'atacs de tota mena, va ser un que vaig escriure ja fa uns quants anys, que es deia aprendre què? Perquè aquesta història de l'aprendre, jo insisteixo que això és una lògica per pobres. Els rics aprenen i els pobres aprenen a aprendre. Per dir així, els rics saben anglès, aprenen anglès, i els pobres aprenen a aprendre anglès i mai no en saben i arriben a l'universitat com arriben. I diguem, ja sé que és dit de manera molt breu i massa, massa gruixuda, però a mi em sembla que és de, diguem, ara no em diuen aprendre, sinó saber aprendre, i no sortim d'aquest aprendre que va amagant que al final no sabem gran cosa. No sé si és un bon exemple, ja em perdonareu, però l'altre dia, fa 15 dies, acabàvem el curs i parlava de Bourdieu, i hi ha un llibre de Bourdieu que cita un personatge, que és un personatge de Molière, del malalt imaginari de Molière. Per tant, ja vaig imaginar que els estudiants, saber que aquell era un personatge, que l'efecte Diaforus, que diu ell, que aquest era un personatge de Molière, que no ho sabrien, i per tant que els ho havia d'explicar el més... Ja veieu la meva ingenuïtat, però el més gros de tot va ser que quan vaig dir Molière i vaig veure les cares, dic, algú sap qui és Molière? Ningú, de 60 estudiants, ningú no havia sentit a parlar de Molière. Home, un estudiant de ciències socials que no sàpiga qui és Molière, no cal que l'hagi llegit, però que el sàpiga situar, no? Que diem, que si veu un anunci al carrer d'una obra del malalt imaginari, digui, ah, un teatre francès, no ho sé. És a dir, si estem arribant a aquest nivell que tothom aprèn a aprendre però ningú sap res, dit a lo bruto, doncs jo crec que tindrem un problema gros, perquè no compartirem tampoc cap element cultural comú. I darrera cosa, simplement perquè gairebé és obligat dir-ne res, és la qüestió, perquè em serveix d'exemple, la qüestió del català. Gairebé el debat sobre el català conté tots aquests elements, els conté tots els que he dit. Primer, ja ho sabíem, que això de la immersió quedava molt curta, però fèiem veure que no. Per tant, per dir així, no hi havia una avaluació real sobre quines eren les competències lingüístiques dels nostres alumnes.
Quan es discuteix, de fet no es fa per arreglar res, sinó que és per raons polítiques, perquè algú busca brega i llavors s'ha de respondre en aquest combat amb arguments jurídics que tampoc sabem si serviran de gran cosa, però que se situen tot el debat en un pla que no és el pla, diem, dels resultats concrets escolars, sinó simplement per salvar la pell dels directors o perquè els tribunals o perquè no vinguin inspectors de Madrid. I a més, és tota una altra història, no?, que s'està discutint, la llengua queda en el mateix lloc. Perdem de vista que, per molt que l'escola ensenyi català i l'ensenyi bé, si al final fem servir l'espanyol és per una altra raó, és perquè el lleure es fa en espanyol, perquè les xarxes, perquè la televisió, i per tant que l'escola no pot resoldre una qüestió que té una altra dimensió. En fi, no vull insistir, però jo crec que el debat que estem tenint sobre el català mostra una mica tota aquesta qüestió, el debat burocratitzant, les dificultats d'aconseguir els nostres objectius, l'enganyar-nos sobre perquè no acabem d'avaluar, no acabem de ser transparents en els resultats, etc. I era això, posar a debat algunes qüestions que a mi em preocupen sobre el que és el món de l'escola, però ja veieu que sense ser expert. Molt bé, doncs mira, he pensat que com que el temps passa, més que ara començar, diguéssim, a discutir el que t'has plantejat, jo faré el meu plantejament i després, perquè estan d'acord amb moltes de les coses que has dit, jo crec que el concepte que tenim d'ensenyament és diferent. I per tant, doncs us explicaré el meu concepte sobre què hauria de ser l'ensenyament o l'escola o quins reptes, eh? Una mica vam dir, bueno, el Salvador farà l'anàlisi del que està passant i jo intentaré fer l'anàlisi dels reptes que tenim i cap on potser hauríem d'anar. Vull dir, en primer lloc, ja per començar, que us agraeixo molt aquesta sessió, no només perquè m'hàgiu convidat, que també, evidentment, però perquè penso que en aquest moment estem en un moment complicat en la societat catalana i en la societat mundial, com deia el Salvador, no és específic, perquè és una societat amb un canvi tan accelerat que moltes de les coses que sempre s'havien fet d'una manera ja no ens serveixen i per tant les hem de repensar. I estem en un moment que l'educació s'ha de repensar, en el nostre cas. I vam viure un temps, jo diria que els anys anteriors al 17, on des de moltes escoles van sorgir moltes... Parlaré sobretot de l'àmbit escolar, no tant de l'àmbit universitari. Jo crec que hem de diferenciar molt els objectius. Per mi, l'àmbit escolar, començant per les escoles bressol, una imatge que moltes vegades dono i que penso que serveix és com si féssim el cistell. És la personalitat, és la base de l'individu, és aquells hàbits que després, sense ni ser conscients, perduren. I quan tenim fet el cistell, hi podem anar posant coses a dins. Però si pretenem posar les coses abans que el cistell estigui fet, no serveix, perquè aquest cistell té forats i s'escapen. Per tant, em sembla que aquí hi ha hagut una cosa, que és que hem agafat el model universitari com el valuós, perquè és més important, i l'hem anat baixant de tal manera que fins i tot les escoles bressol acaben fent una programació. Quan realment, doncs esclar, les criatures que tenen 4 mesos, moltes quan hi entren, doncs el que hem d'aprendre és a poder bellugar, a poder fer el gest de acostar la mà i l'ull, a poder aprendre a caminar, poder aprendre a parlar, poder aprendre a dir que no cal que programis massa, perquè és una altra cosa. Llavors, bé, sense parlar ara de les escoles bressol, però podríem dir, hi ha tota una època que és això, com fem la base de la personalitat humana. I després hi ha la universitat, i abans de la universitat, la transició és l'ensenyament mitjà, és quan ja podem anar omplint de coses que serviran perquè després aquesta personalitat humana pugui ser útil dintre la societat i pugui desenvolupar la seva manera de fer. Bé, doncs això ha canviat tant que jo crec que tenim en aquest moment necessitat de repensar-ho. I a Catalunya hi havia en aquells moments, fa 4 o 5 anys,
una empenta forta de repensar els aspectes pedagògics. Perquè durant molts anys hem estat amb el tema de la pública i la privada, i la pública i la privada és molt important, evidentment, però això no ho canviarem. L'únic que hem de procurar és que la pública no se'ns faci malbé o no sigui tan miserable, tan petita i tan pobra que acabi sent l'escola de pobres i prou. Per tant, millorar la pública, millorar la pública, millorar la pública. Però pensar que desapareixerà la privada i la concertada, em sembla que és una batalla que en aquest moment l'hem dut molts anys i no és l'adequada. Hi ha moltes persones que confien en escoles privades i concertades i, per tant, doncs, és una realitat. És a dir, crec que no s'ha de centrar el debat en aquest tema, sinó que s'ha de centrar en coses que són justament més de què ha de fer l'escola en aquest moment històric i en aquest moment de canvi social i com ho aconseguim. Llavors, anant en aquesta situació, clar, fixeu-vos, pensant en el que ha fet l'escola tradicionalment, ha seguit el ritme del que necessitava la societat, que era què? Aprendre allò que feien, que havien fet les generacions anteriors i ampliar-ho. En èpoques de molt poc canvi, pràcticament és aprendre el mateix que feien les generacions anteriors, però sempre tractant d'una mica ampliar-ho, perquè si no, no hi hauria cap mena de progrés. En èpoques en què el canvi ha estat més ràpid, doncs l'ampliació ha estat més ràpida. Estem en una època que realment el que han fet les generacions anteriors ens pot interessar per aprendre d'on venim, què ha passat, etc. Però per configurar el futur ens serveix poc. Els models socials estan desapareixent, s'estan diluint. Jo he treballat sobretot en el tema d'homes i dones. I esclar, vull dir, ara no tinc temps de desenvolupar-lo, però no té res a veure l'educació dels nens i les nenes de quan jo era petita, dels anys 50, per exemple, o 40, 50, 60, amb l'educació actual. No té res a veure. No solament l'educació escolar, és que no té res a veure. Ara estic treballant sobre la transmissió de la feminitat de mares a filles. I em dono compte que hi ha hagut un tall. O sigui, les mares, que han sigut molt dures amb les filles, d'una manera general, a vegades portant-les fins a la mort o portant-les fins a ocasions que són la mort perquè calia complir unes normes, en aquest moment no saben massa què dir. No saben massa com enfrontar-se a les filles, què ha de ser dona. Amb els fills ja no en parlo ara en aquest moment, però enteneu? I això què fa? Que els models s'han desfet, això i tantes altres coses. Hem anat cap a la llibertat, hem guanyat amb llibertat, magnífic. Però la llibertat què vol dir? Sortir-se d'aquells camins trillats que ja existien. Allò del Machado, se hace camino al andar. Molt bé, és molt bonic, ara té risc, té molt risc. I la prova la trobem en la gent jove d'ara. La gent jove d'ara, clar, abans allò, a tal edat havies de fer tal cosa, a tal edat tal altra, i estudiar això, i tenir la nota aquella. I ara tot això es va diluint. Realment encara, l'únic que em diuen, per exemple, en el cas d'enquestes, l'únic que et diuen la gent adolescent, als instituts, des dels 12 als 16, així, què és el que et demanen els teus pares? Què és el que t'exigeixen? Que estudiï i tregui bones notes. Això és l'únic. Però fixeu-vos, per exemple, coses que he trobat fent anàlisis de redaccions que m'han fet a nois i noies de diferents instituts, trobes que els que són fills d'immigrants, una cosa que els demano és un dia de la vostra vida, quan tingueu 35 o 40 anys, en una pàgina. Els que són fills d'immigrants, molts em diuen, treballaré molt perquè els meus pares han fet un gran sacrifici i vull que, quan siguin vells, puguin gaudir de moltes coses. No hi ha cap català ni cap espanyol, perquè en tinc de diversos llocs, que t'ho digui. La cosa de les obligacions respecte a la generació anterior està perduda entre nosaltres. Bé, això, tot això, que podria donar-vos més exemples, però no tenim temps, fa que els camins aquests, sigui el risc de la llibertat.
I, és clar, en molts casos doncs, no saben com, no saben realment per on han d'anar. Llavors, també ens trobem que, és clar, la funcionalitat de l'escola durant molts anys, a partir dels mitjans dels 60, va començar ja amb un informe molt conegut als Estats Units, etc., que es va començar a veure que l'important era que l'escola jerarquitzés a la gent i perquè aquesta jerarquia els hi permetés d'encaixar amb el mercat de treball. Un mercat de treball molt jerarquitzat i ja molt articulat respecte a que si tu tens un títol universitari pots fer tal cosa, si només tens un títol mitjà, això no, pots fer una altra cosa. S'ha posat molt durant tots aquests anys l'ensenyament en funció d'aquesta jerarquització, que era una jerarquització que, diguéssim, encaixava o facilitava la feina del mercat de treball. Enteneu? I això ha fet una cosa, que es desenvolupés una única dimensió dintre de les escoles, que és la dimensió intel·lectual. És aquí on et dic que jo no estic massa d'acord amb el teu model d'ensenyament. La dimensió intel·lectual. Jo amb això tinc un avantatge. Quan era petita vaig anar a una escola que era un miracle en aquella època, que era l'Escola del Mar. No sé si us sona, aquest any ha sigut el centenari de la inauguració i potser us sona. Vaig tenir la sort a 5 anys d'entrar. Jo havia anat a 4 escoles, m'havien castigat de cara a la paret, en fi, coses d'aquestes. I hauria sigut una criatura impossible d'estudiar ni res perquè estava perduda. A l'Escola del Mar quedava, era el franquisme, vaig entrar l'any 48, però quedaven coses de tot el gran desenvolupament que va tenir l'educació a Catalunya i molt especialment a Barcelona, perquè l'Ajuntament de Barcelona va fer una gran feina, entre el 1900 i el final de la guerra. Feien el que podien, tot era en castellà, bueno, tot això evidentment, però el concepte d'escola era un altre. I això ho vaig viure, i com que ho vaig viure, ho reconec. A l'Escola del Mar, i per això ara n'hi he parlat aprofitant, que m'han demanat, perquè era el centenari i tal, perquè em sembla que això sí que s'ha d'aprofitar. A l'Escola del Mar no jugaven sobre una única dimensió de desenvolupament de la criatura, jugaven sobre múltiples dimensions. Per exemple, l'ensenyament artístic. Ensenyament i valoració. Per exemple, la vida social. No era un discurs sobre la vida social, era... Teníem càrrecs, hi havia tres colors, llavors la vida democràtica, podríem dir, en la mida que en el franquisme podien això, més o menys. Llavors resulta que teníem càrrecs. I un exemple, a mi, que sempre m'ha donat per l'intel·lectual, doncs em tocaven els càrrecs de cronista i bibliotecària molt sovint, altres vegades de jardinera o del que fos. Però el càrrec més important era ser cònsol, que era la persona que manava la classe quan no hi havia la mestra. I no, jo no podia mai ser cònsol. Hi havia una nena que no seria mai cronista, però que era cònsol sempre. Sempre no, però quasi sempre. Per què? Perquè tenia... Després això ho he entès després. Llavors jo deia, jo per què no? Però esclar, sabien per què no. Aquella nena tenia un dot natural d'autoritat, podríem dir, que no era cridar ni castigar, sinó dir això i tal. I com això, doncs llavors hi havia altres criatures que eren el que en deien llavors jefe de taller. És a dir, els que anaven, que perquè hi havia un taller, els nois, era una escola de nois i noies que era, encara no hi he entès mai com ho van aconseguir, però en fi, l'única que devia haver-hi a Espanya. Eren jefes de taller. I per què? Perquè era la gent que tenia habilitat manual. I d'altres, doncs, eren jardiners. I d'altres, doncs, eren els que feien putxinel·lis, feien titelles i preparaven les funcions de titelles. Bé, i em direu, i això què té a veure? Doncs molt, perquè cada criatura sabia amb què era bona i amb què era superior a la mitjana. I sabia també amb què no ho era. Per tant, tothom tenia un reconeixement, enteneu? Tothom tenia un moment en què allò li servia. I també sabia que amb altres coses,
encara que li facin il·lusió, però que no, perquè no era el que realment era capaç. Teneu? Això quin avantatge tenia? Doncs, en gran part, que no hi havia jerarquia. Perquè, és clar, si tu poses tot sobre la línia del desenvolupament intel·lectual, hi ha el primer de la classe, la segona, el tercer, el quart, i el pelotón de los torpes, que ja no se'n sortiran mai més. En canvi, si tu desenvolupes la personalitat humana des de molt diferents, dones ocasió des de molt diferents possibilitats, n'hi ha alguns que agafaran una direcció i uns altres n'agafaran una altra. Però un dia serà una determinada persona, la que un dia em tocava a mi llegir la crònica davant de tota l'escola, però un altre dia doncs era la funció de Puccinellis els que ho feien davant de tota l'escola, i un altre dia doncs era algú que havia fet una altra cosa o que tocava la flauta o que... Tothom tenia el seu moment i no hi havia possibilitat de fer aquesta valoració d'aquest tipus. Evidentment no hi havia exàmens i evidentment no hi havia llibres de text. En canvi, teníem una biblioteca meravellosa i contínuament estàvem llegint llibres de la biblioteca, que eren contes i eren doncs, totes les aventures que vulgueu, i eren grans clàssics adaptats per les escritures. De manera que jo vaig saber, des que tenia 8 anys, doncs sabia qui era Ulisses o sabia qui era Siegfried o sabia coses que m'han servit tota la vida. I que a vegades doncs, em van quedar més llavors que quan de gran les he llegit en la seva versió original. Perquè llavors m'emocionaven. Però no era jo sola, tothom llegia. Teneu? Llavors, bueno, aquest excurs en el passat no és per dir que jo m'ho vaig passar molt bé, que sé que és cert, però sinó per dir-vos que en tota la gran pedagogia d'aquella època hi ha molt que s'ha de recuperar. Molt. I que, en certa manera, el que es va començar a Catalunya fa uns anys anava per aquí. Fins i tot és l'única vegada que ho he vist més avançat. Per què? Perquè vaig veure escoles on realment no solament és que destruïen la jerarquia, sinó que destruïen la classificació. Per exemple, aquest fet de barrejar diverses aules, diverses classes, diversos grups classe, o el fet de treballar en projectes que se'n diu que és la pròpia criatura, el grupet, el que determina. En aquest sentit, i acabaré aviat perquè així ho discutirem, doncs penso que allò que avui li tocaria sobretot a l'escola és donar la seguretat a cada criatura de que té capacitats i conèixer-les i seguretat en ella mateixa. Anem a una societat en la qual preparar per fer tal cosa o tal altra no té massa sentit, perquè la manera de treballar d'avui probablement no tindrà res a veure amb la manera de treballar demà, i no sabem com serà demà, ni demà passat ni l'altre. Per tant, què és l'únic, en què podem confiar i en què pot confiar cada criatura? Amb la seva capacitat d'iniciativa, amb la seva força i amb la seva capacitat de fer el seu projecte personal. Per què? Perquè veiem que els models, perquè des de la llibertat diluïm els models, per tant, llavors, vol dir que no li podem dir has de fer això a tal edat i allò a tal edat. L'hem d'estimular a que inventi la seva realitat i li hem de donar instruments per confiar en la seva capacitat d'inventar-la. Entendeu? I a mi em sembla que aquesta és la cosa fonamental que han de fer avui les escoles. La manera de fer-ho, ara no hi entro perquè seria llarg, però hi ha una última cosa que volia dir. Al costat de tot això ens trobem, i en parlava abans el Salvador, amb el fet de que la transmissió de valors, de missatges, de la transmissió cultural en el seu conjunt, no si diem cultura, el que entenem per alta cultura, sinó cultura en general, queda cada vegada més en mans dels mitjans de comunicació. Ahir estava en una reunió de periodistes que justament estaven dient fins a quin punt veuen com es va corrompent el món del periodisme. Com es va corrompent, no tant pels periodistes, sinó per la manera com està estructurat, el joc dels diners que hi entra, en fi, tota una sèrie d'aspectes. Per tant,
això ens està portant a, jo crec que a la destrucció de l'ètica col·lectiva. Hi ha una cosa que sempre m'ha interessat molt, que diu el Habermas, un sociòleg i filòsof alemany que té molt de gruix, del meu entendre, que diu, és que, ja fa anys que ho va dir, estem fent la destrucció de la naturalesa exterior, i ara ens en som molt conscients, però és que també estem fent la destrucció de la naturalesa interior, entenent com a naturalesa interior el que la humanitat ha anat construint de normes de convivència, d'ètica, de què està bé i no està bé, que, no? De principis per viure, podríem dir. I això ho hem sumès a la crítica, cosa que està molt bé, però esclar, a la vegada ho hem diluït. Ho hem diluït. I jo el que veig, això, individualisme per una banda i desigualtat i interessos sobre aquesta desigualtat per l'altra, ens porten a una destrucció dels principis ètics. Amb un problema greu, que és la nostra capacitat tècnica és cada vegada més elevada, la capacitat destructiva és cada vegada més elevada, i tots ens hem esverat amb el possible esdeveniments que a partir de la guerra de Putin, fins a on podíem arribar, perquè és clar, si hagués una guerra nuclear, doncs vés a saber si ningú quedaria per explicar-ho, no? Per tant, una extremada capacitat tècnica de construcció, però també de destrucció, i en canvi un afebliment dels principis ètics, que és molt preocupant que fora el que podríem dir, reajustar això, no? Llavors, a mi em sembla que, diguéssim, evidentment que les criatures han d'aprendre a llegir, a comptar i a escriure, i que han d'aprendre totes aquestes coses, però que, bàsicament, el que avui ens interessa és que allò que ja no fa la comunitat, perquè quan vivim en pobles era l'oncle, l'àvia, la veïna que donava les normes, però ja no, allò que ja gairebé no fa la família, o no totes les famílies, que és aquesta educació en principis, i amb això està bé o no està bé, s'ha de fer en un altre lloc, i és precisament a les escoles, que és l'instrument que tenim per crear les noves generacions. I en aquest sentit, per tant, a mi em sembla que les normes ètiques, ja no us parlo per no allargar-me del que penso sobre la sexualitat, que és una cosa que em sembla terrible, i en la que jo he estat bastant barrejada perquè he lluitat enormement en les etapes que estava a l'Institut de la Mujer i tot això, perquè hi hagués un ensenyament afectiu sexual a les escoles. Evidentment no hi ha hagut manera perquè l'Església ho ha impedit per tots cantons, i ens trobem ara amb la realitat d'unes criatures de 8 anys anant-se'n a la pornografia, perquè evidentment la curiositat hi és, i les escoles, doncs, algunes sí, d'altres no, però sense cap mena de... I com això tantes altres coses. Llavors, a mi em sembla que verdaderament estem en un moment que hem de fer aquest salt. La informació està per tot arreu. Abans és el que no hi havia, i hi havia normes de la comunitat. Ara tenim molta informació, en un clic sabem qui eren els Reis Gots o qui eren... Però, en canvi, doncs, no tenim, podríem dir, una transmissió correcta de normes de convivència. I en aquest sentit crec que les escoles, doncs, han de fer un tomb, han de fer un viratge. És la meva opinió. I com veus, tenim algunes diferències. Sí. A veure, sent injust i molt breu, però jo crec que és el que dius, ho subscric del tot. És a dir, que no hi ha algun aspecte que ara comentaré, no? Però em sembla que sí, que estic d'acord amb això. És una societat canviant, molt difícil de tenir unes expectatives de futur ben definides. Hi ha en l'àmbit familiar, diem, abans els fills es dedicaven al que es dedicaven els pares, diem, ara la gent ha de tancar la botiga i el taller perquè als fills els importa res el que fan els pares. Per tant, diem, aquest trencament s'ha produït a nivell domèstic i a nivell general, i la incertesa de futur, tot això, i estic d'acord, i estic molt d'acord amb la formulació que fas de quin és l'objectiu fonamental de l'escola. El que potser no estem d'acord és en com aconseguir això. No estic segur
que aquesta bona intenció a vegades es tradueixi en unes pràctiques que precisament portin cap aquí i no precisament cap a una altra banda. Primera, perquè ja sé que allò del viatge de confirmació és i cadascú veu el que li convé, diguem, el que encaixa amb la seva mirada, però jo el que veig quan veig a les escoles no veig una institució actualment encaparrada amb els projectes intel·lectuals. Si veies això no diria el que he dit, tot el contrari. És una escola, des del meu punt de vista, amb unes sobrecàrregues de voluntat d'educació emocional, que llavors és el que sigui, diguem, la intenció és bona, però és clar, aquí veig, aquí hi ha molta gent que estudia per mestre, però per dir-ho, jo he tingut fills, tinc 6 nets, i a vegades penso si aquest mestre és el que li ha de transmetre els valors aquests, apreto córrer, perquè podria explicar circumstàncies concretes, no? Perquè sí, perquè el mestre no és el senyor rector, diguem, no és el transmissor, diguem, fantàstic de valors, és qui és, qui estudia per mestre, qui surt al final, això és tot un altre tema que no hi he volgut entrar, diguem, tot el que és la formació dels mestres, i aquí és millor que no hi entrem perquè ens renyarien, però com es formen els mestres, qui té possibilitat de fer de mestre, quins criteris establim d'accés a la formació, no? Precisament per aconseguir el que tu dius, diguem, no al contrari, sinó en aquest sentit. Jo veig unes criatures sobreprotegides, amb una sobrecàrrega de discurs emocional que té conseqüències contràries a les que tu deies, perquè estic d'acord amb el que tu proposes d'aconseguir. Però jo quan veig una escola, l'altre dia em veia una que deia aquí fem nens feliços, penso, doncs no ho sé. Com a objectiu no em sembla que sigui l'objectiu d'una escola, fer nens feliços. Home, jo vull que els meus nets siguin feliços, clar que sí. Però diríem, ostres, alguna cosa més també, perquè si només som feliços, com que si ens posem a discutir què deu entendre aquesta escola per ser feliç, potser jo apreto córrer. Aquesta és la primera qüestió. La segona és que, no sé, per canviar t'has d'enfrontar alguna cosa. I jo crec que en aquests moments, com que no hi ha, sobretot penso en el món dels pares, però també ha anat traspassant cap a l'escola, com que el jove, l'adolescent, no té al davant ningú amb criteri, com vols que se'n faci cap, ni que sigui el contrari. Nosaltres, com tu deies, ens vam haver d'enfrontar els criteris dels nostres pares. Jo, per sort, no penso com els meus pares. Els estimo molt, però per sort, diem, no volia viure ni com ells ni pensar com ells, però ho sabia perquè sabia com ells pensaven. I avui dia tinc la impressió que la canalla no sap ni com pensen els pares i no sé si com pensen els mestres. És a dir, que no hi ha aquesta confrontació que és la que et permet madurar i créixer. Perquè la capacitat d'iniciativa de la que tu parles, que dius que s'ha de formar, que hi vaig estant d'acord amb tot, diguem, no tinc objecció, però la capacitat d'iniciativa s'ha de construir sobre alguna cosa. No pots dir que les criatures aprenguin a tenir iniciativa o puguin ser creatives si no parteixen d'alguna cosa prèvia. Tu mateix has posat un exemple magnífic. Llegíeu, oi que llegíeu? Llegíeu. I llegies, diguem, clàssics, i aquests clàssics ens transportaven. Jo no em vaig llegir tants, perquè la meva escola no era tan sofisticada, diguem, però eren en aquests clàssics on trobàvem aquests models morals, aquest coratge, aquesta capacitat d'enfrontar-se a les dificultats, que jo crec que ara, amb totes aquestes lògiques de sobreprotecció, no ho fem. Tinc coses d'aquestes que faig servir per les meves conferències. La Maria Montessori, per exemple, diu, quan estalvies a un infant un esforç que ell podria fer, quan l'ajudes més del que necessita, estàs impedint que creixi. Té tota la raó, des del meu punt de vista. Doncs jo, diguem, parteixo del supòsit que no estem fent això. És a dir, que els estem sobreprotegint, que estem impedint que facin l'esforç que han de fer precisament per aquesta maduració que tu demanes.
I per no allargar-me més, és el mateix que la qüestió final que plantejaves, que em sembla d'una transcendència enorme, aquesta ètica col·lectiva. És a dir, com, sobre què formem l'ètica col·lectiva en una societat com la nostra? És molt complicat. També hi ha aquella frase de l'Homer, però de l'Homer del Simpson, diguem, que diu el que té de bo internet és que els fills s'eduquen sols. No, no, no és broma, diguem, és una ironia, però aquest és el drama. És a dir, que finalment, on troben alguns referents sòlids? Fora de casa, fora de l'escola, perquè l'escola no té capacitat, o no es veu amb cor, o no, perquè els mateixos claustres de mestres no estan ni d'acord entre ells, per transmetre alguns models comuns. I aquest és un drama. Hi ha un llibre que faig tips de recomanar, del Michel Lacroix, que es diu El culte a l'emoció, que fa una defensa de l'emoció reflexiva i en contra de l'emoció xoc. Vivim en una societat d'emocions, allò de fer pointing i de fer no sé quines coses, no? Però en canvi diu, hem anat abandonant les emocions reflexives, no? Aquesta emoció, diguem, que ell fonamenta en la capacitat d'admirar. I ho relaciona molt amb l'escola. Diu, clar, aquí, nosaltres, diem el mestre a l'escola, universitat igual, què hauríem de fer? Transmetre capacitat d'admiració. Perquè si no admires alguna cosa, com pots créixer? Llavors, una educació que no té referents i que pensa que el nen per ell sol pot construir aquesta capacitat de creació, d'iniciativa, sense llegir clàssics, per posar aquest exemple, o sense saber veure el brutal que és, ara diré una tonteria, però jo què sé, que el principi d'Arquímedes és impressionant, allò com pot ser que se'ls acudís, no? Dius, jo, no és per saber-lo, és per admirar el qui va ser capaç d'observar d'aquella manera meravellosa. I a vegades ho he dit als mestres, no? Si quan estem fent classe de física o de matemàtiques no sabem transmetre no només la fórmula o no només el principi, sinó no sabem transmetre l'emoció d'admirar el qui és capaç d'haver produït aquell coneixement, llavors és el que tu dius, és un coneixement intel·lectual que no té cap mena d'interès, perquè a més no farem servir mai per res el principi d'Arquímedes, no? ni farem servir mai per res saber qui era Molière, per dir així, no sé que sigui per presentar-te un concurs de la tele, no? però si no hi ha la referència a una història de la literatura, un coneixement literari, sobre què construirem aquesta creativitat, aquests valors morals, no? Aquesta ètica col·lectiva. Jo insisteixo, molt d'acord amb l'objectiu que tu proposes, però no estic segur que les receptes que estiguem fent servir ens hi portin. Et contesto algunes coses i ja passem que tothom hi pugui intervenir. Mira, jo crec que en gran part és el problema de la formació dels mestres. Jo ara no dono classes a cap escola de mestres, però la impressió que tinc és que està molt encartronat, això. Només us donaré un exemple. Com us he dit abans, m'he dedicat molt al tema de l'educació dels nens i de les nenes. Vaig escriure un llibre que tu has citat, amb una recerca, als anys 80, té 40 anys, Rosa i Azul, ha servit molt i tal i qual. I el vaig escriure perquè llavors donava classe a l'escola de mestres de l'Autònoma. I vaig pensar, perquè les meves companyes, sobretot eren professores, tinguin una cosa concreta. No només, bueno, això és patriarcal, sinó com ho fem? Per què resulta que segueixin un llibre que no ha entrat, se m'han citat a no sé quants llocs, no ha entrat mai els normals. Exactament. I quan alguna vegada hi he parlat amb alguna d'elles, bueno, això sí, però no, però saps què passa? Que si no, no acabem el currículum. Això m'ho han dit també quan era regidora als instituts. Escolta, no els hi transmetem el sentit de la responsabilitat a la gent jove. Tens tota la raó, però és que resulta que no, si no, no acabem el currículum. Jo estic contra el currículum, contra, traiem el currículum, fora, que sigui una referència pel professorat, que esclar, de saber més o menys a quina edat pot ensenyar segons què, perquè no intentarà ensenyar arrels quadrades quan tenen 6 anys, no? Però això de s'ha d'acabar el llibre de text, i que això impedeixi
que les criatures puguin realment aprendre a conviure, puguin aprendre de què són capaces. Llavors, això que tu dius, bueno, ara, esclar, vull dir, en poc temps les coses les diem una mica per sobre, no? Però, per exemple, el que us deia a l'escola, i no és per tornar a aquella escola, és perquè va ser tota una època que va treballar molt sobre això. A l'escola que jo vaig anar, no era un discurs això, això era una pràctica. Entens? Era una pràctica, és dir, sempre tu tenies un càrrec. I llavors hi havia unes hores, destinades, entràvem a les 9, doncs de 9 a 10 era exercici del càrrec. I a les quarts d'una plegàvem i de quarts d'una fins a dos quarts de dues que dinàvem, exercici del càrrec. Què volia dir això? Que si era jardinera havia d'anar a regar unes determinades plantes. I si aquelles plantes no les regava, jo veia que es morien o que s'assecaven. I llavors em donava compte, jo tenia 6 anys, però fixeu-vos fins a quin punt això és un aprenentatge de la responsabilitat. Aquella planta, si jo no la regava, no la regava ningú altre aquells dies que em tocava a mi, i per tant es moria. Jo sabia que... I és aquí on tu aprens que ets capaç, i és aquí on ets feliç. No és ai que monos, ai que bé, ai ara juguem, no, ets feliç. Cada edat, evidentment, amb les seves capacitats, però ets feliç veient que ets capaç d'interactuar en el món, de fer una cosa i que et surt bé, sí, sí, o que no et surt bé, i d'anar tenint cada vegada més elements que reforcen la teva acció. Jo crec que això és el que realment hem d'ensenyar. És dir, la criatura ha d'aprendre a la vida social i a poder conviure i a poder transformar i a poder tot el que després li llegeix la societat. Doncs des de que és molt petita li has de donar responsabilitats. Ara els hi traiem totes les responsabilitats. Això ho vaig veure també a les escoles bressol de l'Ajuntament. Criatures mimadíssimes, amb moltes vestits i moltes joguines i moltes coses, però moltes vegades no se sabien cordar els botons. Per què? Perquè allò ja fa la mare corrent perquè no té temps, i no pren el temps d'ensenyar-li a cordar els botons. És un detall, podria donar-vos molts altres exemples, però com això, doncs, la mare, que té prou feina, perquè treballa fora i a dins i tot, doncs li és més fàcil fer-ho, o que diu els botons, de qualsevol altra cosa. I la criatura ho té tot, però que no faci res, que no es bellugui, que no... Això s'hauria de trencar. I fer nens feliços jo crec que és anar per aquí. És a dir, donar-los la capacitat d'incidir. Fixeu-vos, i amb això acabo. Quin problema gravíssim tenim ara amb la gent jove? Que no els donem espai per transformar el món. Ni tan sols per crear-se el seu propi món. Per què? Perquè resulta que tenen feines tan mal pagades o no en tenen, o feines tan mal pagades que no poden crear, no poden tenir la seva pròpia casa, no poden tenir la seva pròpia família, i arriben a vegades doncs, gairebé els 40, doncs vivint a casa els pares. Conec gent de 40 anys que encara viu a casa els pares, i és a dir, no tenen on intervenir. I sabeu quin és un dels resultats d'això? N'hi ha molts, però un dels resultats, només tenen el seu propi cos per intervenir. I d'aquí... Això s'ha explicat, no és una cosa que m'hagi inventat jo, sinó que ho he llegit com un anàlisi que s'ha fet bastant en sociologia. Aquesta cosa, per exemple, d'omplir-se de piercings o de tatuatges o de posar-se els pèls avui carbassa i demà blaus. Per què? Perquè és que realment no els hem donat espai per transformar el món. I l'únic que tenen és ells mateixos. No diem ja, diguéssim, la cosa de dir ah, doncs és que no vaig deixar home però jo sóc una dona, o aquest tipus de cosa que està, és a dir, aquesta búsqueda de construcció d'una identitat única que en el fons reflecteix el fet de no tenir on actuar de veritat en el món, que és el que necessita la gent quan és jove, poder actuar en el món. Recordeu, per exemple, en el cas dels japonesos van inventar allò del Tamagotchi, que era això, era una coseta que s'havia d'utilitzar, que l'havies de cuidar perquè si no es moria. Sí, si no es moria, i si et moria et feia pena, però hi eres tu que no havies... És a dir, aquesta necessitat de projectar-se en alguna cosa i de transformar-la,
que realment la nostra joventut ho té difícil per tenir. Bé, i ja ho deixo aquí, si us sembla, passem a obrir ara ja el debat. Molt bé. Com ho feu, això? Com ho fem? Hi ha un micro... Ja trenco el gel. Bueno, gràcies primer de tot. Jo no sé si per la meva mirada o el que sigui m'emporta una mica una mirada una mica pessimista avui. Salvador, tu has dit un lema que has dit que era l'educació per canviar-ho tot. Després del que heu parlat, jo diria que poder l'educació ha de canviar del tot, no? Perquè pel que dieu, la mirada que tenim cap als infants, sobretot infantil o primària, que és on em bellugo més, i cap a la societat, estem, diguéssim, vivint en realitats paral·leles al que serien els centres educatius i un món que està canviant molt, molt ràpidament. No? Jo no sé si estaríeu d'acord en el fet aquest de que l'educació ha de canviar del tot i si estaríeu d'acord, un repte que li posaríeu a l'escola? Jo crec que sí que ha de canviar del tot. El que no pot fer és massa ràpid. Perquè també és veritat que hi ha moltes resistències. I en aquest moment, a Catalunya, jo crec que estem, i no només a Catalunya, aquí estic totalment d'acord amb el que ha dit el Salvador, de que són problemes més generals, però en tot cas per parlar del que coneixem més de la vora, justament estem vivint, us deia, fa uns quants anys hi va haver aquest moment d'empenta d'unes escoles que es donaven compte que el que ensenyaven ja no interessava a les criatures perquè tenen això, perquè estan pendents d'altres coses com les xarxes, etc. I van intentar trobar altres formes. Bé, en aquest moment estem gairebé vivint la part contrària, l'element contrari, o sigui, una mena de contraatac de professorat que diu, escolta, això m'ho han dit tantes vegades, no? Jo estic aquí per ensenyar matemàtiques i les altres coses ja els ensenyaran a casa seva. I la meva resposta sempre és la mateixa. Quan va aparèixer el SIDA, els metges no sabien què era i no estaven preparats per curar-lo. Però s'hi van haver de posar, oi? Perquè si no, doncs la gent es moria i ningú resolia. Doncs escolteu, cada època té unes exigències, té unes coses positives i té unes altres, i uns dèficits. I l'escola s'ha d'adaptar en aquests, ha de poder equilibrar. I per tant, si ara tot va cap a saber moltes coses del que es diu a la tele, als mitjans, en els whatsapps, doncs hem de poder anar cap a un altre tipus de cosa, no? Jo no sóc pessimista, penso que la humanitat ha progressat molt, ha progressat tant que ara té el risc de desaparèixer, però espero que serem prou intel·ligents com per evitar-ho. Que no, el que passa és que estem en un moment d'una certa confrontació. Per què? Doncs perquè el que et diu, a mi em van ensenyar matemàtiques i jo vaig fer unes oposicions i estic aquí per fer això, vol dir que no vol moure's del que sap i no vol adaptar-se, i això sempre em sembla una mala política. Jo no ho diria així, no diria que cal canviar del tot, diria que el que és important és discernir què és el que cal que canviï i el que no. Perquè hi ha qüestions que tenen a veure amb una llarga tradició educativa molt positives, la Marina n'estava assenyalant algunes, i que caldria, gairebé diríem, recuperar allà on no hi sigui. Jo conec escoles on fan moltes d'aquestes coses que tu dius, amb escoles públiques, diguem, que treballen molt bé tot aquest tipus de qüestions de distribució de responsabilitats, de coses d'aquestes, però és que hi ha de tot. Però jo diria que seria important discernir què és, per dir així, què és bàsic a la condició humana, allò que no canvia, allò
que en dèiem les virtuts, jo que sempre he sigut molt contrari al discurs dels valors perquè em sembla fonamentalment retòric o que amaga molta retòrica, i en canvi insistir molt en les virtuts, en les forces, on hem de posar la força. I les virtuts clàssiques que venen dels grecs em sembla que ens segueixen valent, ni que els hi canviem el nom, i en lloc de dir, no sé, en lloc de dir, diguem, coses com resiliència, coses que tenen noms clàssics, diem, perquè ens els reinventem. Però aquesta seria una primera qüestió. És a dir, què és el que és permanent? Què és el que, diríem, allà on hem d'afectar la condició humana, que segueix sent una condició que durant uns anys, diguem, aquests darrers anys, havíem ignorat el caràcter, diguem, incert, el caràcter precari. Semblava allò que jo odio profundament, que no odiava però que després ha odiat, no sé, odiar no està bé, però que és allò del carpe diem. Això és de viure el dia. Això és antivalors, antihoritzó, és anti tot allò. Jo dic que carpe diem, que qui no sàpiga el que és allò de que me quiten lo bailao. I per tant, el que me quiten lo bailao no construeix res. I aquesta, que ens va, a mi mateix em va fer gràcia, recordeu allò del Club de los Poetas Muertos, aquella pel·lícula que feia aquell elogi del carpe diem? Hi va haver un moment que semblava que això era potent, eh? I els poetes i els... Això és senyal de feblesa moral, la fortalesa moral es construeix sobre el futur i reconeguent aquest caràcter incert o precari de la nostra condició humana. És a dir, que aquí som, ara faria, posaria tendre, eh? Diguem allò, que hi som de pas, que no saps demà si estaràs viu. És a dir, però sí, però hi ha coses d'aquestes que t'ajuden a entendre la nostra precarietat i que jo crec que ens fan més forts. No? I afegiria una nota a peu de pàgina del que dic. Quan tu, Marina, dius que això hi va haver un moment que es va tenir present, què ha canviat, a més de canviar la societat, entre aquell moment i ara? Hi ha hagut un canvi generacional. Sí. Tu m'estàs parlant d'uns mestres, que són els que tenien els meus fills, no els meus nets, eh? Els meus fills, els meus nets també tenen molt bons mestres, però, i no han estudiat aquí, però també són bons, però què hi havia? Era una concepció, s'havia entrat al magisteri, per dir així, amb una visió transformadora de la realitat, de compromís amb la realitat. Eres mestre perquè et comprometies, sí, amb una transformació social de fons. Veníem del franquisme, veníem del que sigui, diem, sí, i per tant hi havia aquest gruix, sí, sí, Rosa Sensat. I què ha passat ara? Doncs que pots trobar un professor que digui, amb tu i jo, em dedico les mates. Perquè el seu accés al magisteri, deixeu-me fer servir una paraula antiga, no? Però el seu accés al magisteri no ha vingut per una reflexió de compromís social, i aquí, diem, per no donar les culpes a ningú més que nosaltres mateixos, l'universitat, no hem sabut fer aquesta feina. No hem sabut transmetre el que era la vocació, per dir així, del magisteri. Hem traspassat tècniques, hem traspassat models, retòriques, això ho fem fantàstic, de traspassar retòriques pedagògiques, però amb això no fas, no eduques, necessites, jo crec, aquesta vocació, aquesta dimensió de compromís, que també ho necessita el sociòleg i ho necessita el metge i l'advocat, però el mestre molt. I jo diria que aquest salt generacional, diguem, explicaria moltes coses, eh? Diguem, no ho sé. D'acord. Més coses? M'agradaria fer una pregunta amb cadascun de vosaltres. Salvador, tu deies amb la segona afirmació que ha realitzat al principi en el teu discurs, ho resumeixo, deies que hem dipositat sobre l'escola unes esperances massa elevades, no? I això em fa sorgir una pregunta que m'agradaria traslladar-te. Aleshores, si hem dipositat sobre l'escola unes esperances massa elevades, què és el que hem d'esperar de l'escola? El motiu per al qual et faig aquesta pregunta a tu i no amb la,
amb la Marina és perquè la Marina ja l'ha respost d'alguna manera en el seu discurs quan parlava que l'escola no ha de ser únicament o no ha de comprendre i tractar d'abordar només la dimensió intel·lectual, sinó que s'hauria de també de transmetre aquests valors, de transmetre aquests models, no? I aprofito aquí per fer-te una pregunta en tu, no? També, Marina. Tu parlaves d'aquesta transmissió de models, posaves d'exemple l'escola a la que tu havies estudiat, però pregunto jo, no té també molt risc aquest tipus d'educació? Perquè tu parlaves de que tu t'havia tocat sempre fer de jardinera i un altre rol que ara no recordo i que mai feies de cònsol, no? Perquè era un rol més de govern i hi havia una nena que t'avançava per la dreta, no? Podríem dir. Però després la vida, crec que els professors amb tu no anaven encertats. Has estat regidora, has estat catedràtica, no? Per tant, aquí correm el risc de que el professor o professora cregui un rol sobre aquest nen o nena i el nen o nena es cregui aquesta mentida i per tant visqui un paper que no li toca a la vida, no? I aquestes les preguntes que jo trasllado. Començo per la meva, que és la fàcil. És a dir, què hem d'esperar de l'escola, el que ha dit la Marina? Estic completament d'acord. Només que en tot cas segurament on es produeix alguna discrepància és amb si ho hem d'aconseguir pels camins que ho estem buscant ara o per uns altres camins. Però l'objectiu hi estic d'acord. I en canvi tinc l'impressió, però potser és un biaix meu en la meva manera o el que jo veig, crec que tenim el risc d'aconseguir el contrari del que ens proposem o del que pensem que voldríem aconseguir. Però això és una cosa que també el temps ens ho dirà i pot ser que sigui jo el que no sàpiga entendre bé què és el que està passant. Sí, no, ja et contesto, però només per matisar una cosa. Jo crec que justament ens fan falta pedagogs. És a dir, no mestres. Mestres n'hi ha molts, n'hi ha molt bons, n'hi ha... Però podríem dir, la feina que va fer la Marta Mata, de ser com un referent. Evidentment, la Marta, allò no s'ho va... No, la Marta... Però era mestra, eh? Era mestra, però diguéssim, ella no feia de mestra. Perquè jo, perdona, aquests pedagogs que no han vist mai una aula... Ah, no, bueno, això estic d'acord. És a dir, és per fugir corrents, eh? No, això estic d'acord. I tenim uns quants, i tenim uns quants gurus d'aquests que són més perillosos que la guerra. No, això estic d'acord, però vull dir-te, jo crec que la Marta, i no només la Marta, ella va ser, podríem dir, la persona més visible, però va fer una mica el traspàs de les coses que quedaven d'abans de la guerra vàlides i sort en vam tenir perquè l'escola franquista ho havia matat tot, no? Ara el problema és més gros perquè no tenim una tradició de la que puguem estirar. Hem de reinventar, en certa manera. Ens podem recolzar amb elements de l'experiència anterior. Per això jo estiro la meva experiència, podríem dir, i l'explico, però bàsicament és reinventar. Llavors això és més complicat. I aquí no tenim figures d'autoritat. Completament d'acord. No en tenim. I realment fan falta, perquè és clar, llavors... Sí, llavors és com les escoles van molt tantejant, tantegen i proven. Bé, per explicar-te la meva biografia, doncs aquella gent van veure molt clarament que jo només servia per això. I per tant, doncs, aquell moment era una escola primària, però uns quants ja fèiem el batxillerat. I van cridar els meus pares i van dir que aquesta nena hauria de fer el batxillerat. Fèiem allà i ens examinàvem lliures, com era a l'època i tal. I vaig estar a punt, després quan ja vaig haver de sortir de l'escola i vaig anar a l'institut, de tornar-me a quedar allà per sempre. Perquè jo em vaig examinar a cinquè curs, que era llavors el batxillerat, lliure, i vaig treure un excel·lent de matemàtiques i m'agradaven les matemàtiques i m'ho passava bé i era com un joc. I vaig anar a l'institut... I en 3 setmanes em vaig convertir en la tonta de la classe. Tan tonta que em deia, el professor, deia, esto es tan fácil que hasta la señorita Subirats lo puede entender.
bèstia. Això era així, eh? Us podria dir fins i tot el nom, però no cal. Però bueno, vull dir, i a partir d'això, després, molt després, quan vaig estudiar Sociologia de l'Educació, etc., vaig entendre fins a quin punt no hi ha criatures tontes i criatures llestes, hi ha criatures diverses, amb capacitats diferents, amb interessos diferents, per sort, perquè la societat necessita gent amb capacitats diverses. Si tothom servís per fer de cronista només, doncs hi ha moltes coses que no funcionarien, no? De manera que jo crec que em van ajudar a trobar un camí en el qual he pogut anar fent coses, i suposo que moltes altres de les criatures que els hi van ensenyar altres coses. Per exemple, hi havia un que sempre era jardiner i ha sigut un gran professional jardiner, ja s'ha mort, però ha sigut un gran professional jardiner. Bueno, doncs està molt bé que l'escola et valori allò que en certa manera és la teva força, podríem dir, per després desplegar una activitat professional. No sé si t'he contestat. Sí? Preneu, perdona, nota del que deia la Marina. No, ja estic. Només no tenim veus de mestres pedagogs amb aquesta vocació pedagògica. Jo sé, els pedagogs tinc reserves, però vull dir que entenc el que dius, i per tant vull dir mestres amb vocació de reflexió sobre la seva activitat, per tant vocació pedagògica, no en tenim, no escriuen en els diaris. Jo ho vaig intentar quan vaig estar treballant en un diari de que hi hagués aquesta veu, i costa molt, perquè tots estan fent informes i omplint papers, no? Sí, sí, sí. I si més els demanes que reflexionin, ja llavors quan ho han de fer, no? Però no hi són en els mitjans de comunicació, no són mai cap mestre per res del món, cap pedagog, que no sé que sigui un d'aquests gurus estranys. Però això s'hauria de fer alguna cosa per començar a fer-los visibles, algunes d'aquestes figures. Mira, i acabo. Quan estava a l'Ajuntament de Barcelona vaig crear inclús un premi, dels premis de Ciutat de Barcelona, per mestres, perquè deia, si preguntes a qualsevol persona del carrer que et digui noms de futbolistes, imagina't els que et poden dir, famosíssims i consensuats, un nom d'un mestre o d'una mestra, ningú et dirà res. Llavors necessitem reconeixement. Exacte. Doncs bé, Marina, Salvador, moltíssimes gràcies per la profunditat de la vostra reflexió, no? Per fer-nos pensar, perquè hem anat des de l'ètica, no? De la societat, des de l'escola, què hem de fer, com hem d'educar, com hem de formar perquè siguin realment aquests mestres transformadors. Fèieu pensar, quan dèieu, no?, que la diferència entre aquell bon mestre és aquell que en deia, o com podem dir, o vocacional, o que té aquesta capacitat transformadora, que ho fan per compromís amb la societat, no? I aquesta és una mica la clau. Ser mestre per voler canviar, transformar, no?, millorar la societat. Gràcies per tots aquests pensaments que heu compartit amb nosaltres.